Connecta't a Catalunya. Catalunya és la regió més atractiva per a la inversió estrangera del sud d'Europa. Des de Catalonia Trade and Investment, acompanyem l'empresa estrangera en tot el seu procés d'implantació, creixement i atracció de noves activitats a Catalunya. Connectem els negocis internacionals amb l'ecosistema català de proveïdors, socis tecnològics i empresarials.